La cavalcada d'enguany també han estat presents membres de la plataforma Stop Desnonaments. L'entitat ha engegat una nova recollida de signatures per a Òscar Capfer i la seva família, desnonats d'un pis del barri a Santa Catalina, el mes de desembre. Exigeixen a l'Ajuntament de Palma i a l'Ibavi una alternativa habitacional i reclamen la dimissió de la regidora Neus Triol mentre Cort no ofereixi una solució al cas. Stop Desnonaments avança que continuaran amb les mobilitzacions.